Hola, em dic Roger Vendrell, soc estudiant de tercer d'Administració i Direcció d'Empresa a la Universitat de Barcelona. Actualment treballo com a president de Joves i Restaurants. És una associació enfocada sobretot al món de les finances, de la borsa en general. El projecte neix el 2010, per fer amb l'objectiu de poder difondre la cultura financera dins de l'àmbit universitari i sobretot crear un punt d'unió per totes aquelles persones que estiguin interessades en el món de les finances i que bé per les seves carreres o pels seus estudis anteriors no han pogut d'alguna manera suplir aquestes necessitats i bé amb aquests objectius sobretot de poder ajuntar-nos, de poder compartir, de poder debatre sobretot articles de l'actualitat financera i d'alguna manera també la sensació de que a sortir d'aquesta experiència universitària els membres han pogut tenir un background de les finances que d'alguna manera no podria haver a la carrera universitària. El que nosaltres tenim com a visió del futur és poder-nos expandir a totes les universitats catalanes, ja que nosaltres no estem vinculats a cap universitat, som una associació sense ànim de lucre i el que vol és estar present a totes les universitats de Catalunya, perquè nosaltres creiem que el tema de la borsa és una cosa que li pot interessar a una cosa que només tenim a l'economia, social. De fet, malauradament ho estem veient la part negativa i els mercats financers afecten gairebé a tothom. I crec que és important crear aquesta cultura financera Without you